Són imatges d'avui migdia a l'edifici Flex de Palma. Per causes que encara es desconeixen, s'ha iniciat un foc a un dels laterals de l'antic magatzem de matalassos. Quan els bombers de Palma han arribat al lloc dels fets, ja no hi havia ningú a l'interior. De fet, no és la primera vegada que aquest edifici pateix un incendi. Fa més d'una dècada que està totalment abandonat i hi han arribat a viure 60 persones en condicions infrahumanes. Els empresaris de la zona es varen reunir amb Cort el passat mes de juliol per denunciar l'estat de la finca, però encara no s'ha donat cap solució al problema. Per sort, l'incendi d'avui només ha cremat una part de la gran quantitat de residus que s'hi acumula. Ha estat un incendi de deixalles i fems, afectant una superfície aproximadament d'uns 80 metres quadrats. No hi ha hagut danys material, diguéssim, que afecti les estructures d'edifici ni personals.